Aquesta és la història d'Ivada, una residència creada per ser un lloc on viure, construïda per la gent d'un poble que buscaven el millor per als seus, persones que volien acollir i cuidar els seus familiars, persones que van construir una obra pensant on viure quan fossin grans. El resultat? Un lloc per cuidar, per conviure i per acollir, un lloc per aprendre, per compartir, per trobar amistats i retrobar amors o continuar-los, per estimar, per viure una època de la vida, per descobrir i, sobretot, per fer el que hem de fer, viure. I així es crea Ivada, una forma de fer, de qualitat i professionalitat, una manera de viure i de pensar úniques, en diferents centres a Castellgalí i a Navarcles, centres que sempre són oberts a acollir, entenent que cada persona és diferent. A Ivada treballem per al present, però adaptant-nos al futur, creant noves maneres de viure, creant un lloc on viure. Residència Ivada, un lloc on viure.